Els macarrons de la iaia són únics, no són especials pels ingredients, ni per la cocció, ni pel tipus de formatge. Són únics perquè són els que fa la nostra iaia. Així ho creu l'actor, gestor cultural i ara també autor Pau Gómez. Acaba de publicar el seu primer llibre, Una cuina a cada casa. Cada capítol és una recepta tradicional que transportarà el lector als records, la memòria i la identitat pròpia. Cada recepta transporta aquella família en el moment en què la cuinaven o amb la persona que els cuinava, no? Normalment les àvies, doncs, cuinant els macarrons de la iaia, et connectes amb la iaia. El llibre és una continuació natural del treball d'investigació culinària que Gómez va iniciar durant el confinament i que es va fer popular a través de les xarxes. Sota el perfil @persucaripau ha divulgat receptes de la cuina catalana. Els seus vídeos de com fer un fricandó o croquetes acumulen 400.000 visualitzacions. A TikTok té 37.000 seguidors i a Instagram 18.000. També ha reconvertit l'afició per la cuina en espectacles escènics com relleus o l'escudellòmetre. És un recull una mica de materials que han anat quedant al tinter i que he volgut aprofitar i plasmar, ja que els tenia, en aquest format de llibre. Però sí que és veritat que també hi ha relat, hi ha vivències, hi ha anècdotes, hi ha records, no? Editat per La Campana i il·lustrat per la també terrassenca Mariona Alberic, el llibre és un viatge als records a través de la cuina. Aquí reflexada i és un record molt bonic. Per sempre. Per sempre aquí.